la paraula per a exposar el vot contrari del grup municipal d'Esquerra Unida a aquesta aprovació provisional del Pla Especial de la Marina Real Juan Carlos I. Un pla en el que hem vist rebutjades la pràctica totalitat de les al·legacions que vam presentar com a Esquerra Unida, com la participació prèvia, el no planejar aquest pla única i estrictament per una qüestió econòmica, allò que feia referència a la condonació del crèdit ICO, que nosaltres entenem que no hauria d'haver-se tramitat com un projecte puntual, sinó com un projecte de gran rellevància per a la ciutat, de tal forma que haver estat acompanyat d'un estudi de paisatge, amb una avaluació ambiental i amb una modificació del Pla General d'Ordenació Urbana. Ficar aquest hotel al costat de l'edifici del rellotge, entenent que això és una barbaritat urbanística, paisatgística i patrimonial d'una gran afecció per al port. Continua apostant per l'ús terciari, més que per l'ús dotacional. La reserva de sòl per a l'accés nord, que ha tingut un rebuig molt important dels poblats marítims, de les associacions veïnals d'allí. És a dir, si al final tot el disseny de la marina, tot el disseny de la dàrsena s'ha fet única i estrictament per a obtindre un benefici econòmic, perquè continuen sense exigir la condonació del deute al govern central, la pregunta és per a què fan un pla que tampoc trau els beneficis econòmics que ens puguen permetre pagar aquest deute. Quan encara no estava ni en exposició pública aquest pla, el que demanaven era participació prèvia i en cap moment varen ser convidats ni els grups de l'oposició ni tampoc els veïns i les veïnes.